Soc l'Oriol Verdura, treballo a CERS, concretament soc el director general de CERS Serveis, que és una de les divisions del grup que ens dediquem a fer serveis pel grup i per empreses de fora del grup. Fem serveis de gestoria, de tecnologia, equipament per hostaleria, per restauració, diferents coses. El que fem és que normalment quan tenim una vacant l'obrim als diferents canals amb els que treballem. Pot ser online, webs d'aquestes de cerca de treball, tenim LinkedIn, Infojobs i tal, tenim després partners amb els que treballem, empreses que es dediquen a fer reclutament, headhunters i coses d'aquestes, empreses de treball temporal, i després també l'obrim a diferents escoles o entitats educatives amb les que treballem, escoles, universitats, i sobretot també hi ha un canal que sempre és bo, que és el boca-orella. Nosaltres ho parlem amb la gent, amb l'equip, i llavors sempre hi ha algú que coneix algú, que tal. Recursos Humans fa un primer filtre basat sobretot en el que diríem la part més acadèmica o els hard skills, no? El que serien els temes més tècnics de formació, experiència i tal. I fruit d'aquest primer filtre, el que fem normalment és fem una primera entrevista, que la fa també Recursos Humans, on ja entra més amb els soft skills, no? O sigui, la part més humana de les persones, no? Els valors, la capacitat d'empatia, la capacitat d'encaixar dintre de l'equip, i llavors es queden normalment 2 o 3 finalistes que el que fan és que ja fan l'entrevista amb la persona que serà la seva responsable, o el responsable del responsable també, no? I a partir d'aquí ja es decideix. Vull dir, aquí ja sí que és un tema més de, havent superat tot l'altre, és un tema més de feeling personal, perquè al final aquesta persona, si estem contractant algú és perquè aporti. Llavors, pot ser algú que en sàpiga molt d'una cosa però que sigui un bitxo raro i que no encaixi amb l'equip, o al revés, o algú que no en tingui ni idea però encaixa molt bé amb l'equip. Jo em quedo amb aquest segon, perquè sé que aquest, si té ganes també, segur que n'acabarà aprenent. És clau. Jugar amb equip, ja et dic, depèn del lloc, però jugar amb equip és molt important. Jo crec que l'escola per mi ha de tenir com tres grans potes, no? Una és la vessant acadèmica, aquesta ja ha de ser, i aquesta per això hi és, no? Representa, però no només per això. Després hi ha la segona pota per mi, que és el que sempre t'estic repetint ara, no? El tema dels valors, de la formació humana. Hi ha molts valors d'aquests, o moltes habilitats, que no són intrínseques, tu no neixes amb aquestes habilitats, però se't poden ensenyar. I jo crec que l'escola aquí ha de fer èmfasi, no? I a mi l'escola Pia m'agrada justament per això, perquè fa èmfasi en això, i no és per fer la pilota, però jo porto la Mariona aquí per això, que l'escola t'ensenya a aprendre. O sigui, perquè evidentment el que tu aprens avui, d'aquí 3 anys, ja segurament, en el món tecnològic sobretot, ja ha quedat obsolet. I després, això és la segona pota. I la tercera pota per mi és que aquestes, des del punt de vista d'empresa, jo crec que és molt important que les escoles o els centres formatius i les empreses estiguem molt alineats. Crec que els programes de pràctiques els podríem millorar, no? És a dir, per mi, enviar un alumne de pràctiques a una empresa hauria de ser un compromís per les 3 parts, per l'escola, per l'alumne i per l'empresa. Per tant, per mi hauria d'haver-hi una primera reunió per dir, escolta'm, quin és l'objectiu d'aquestes pràctiques i que tots ens posem d'acord en quin és l'objectiu d'aquestes pràctiques. Però sobretot, més enllà de l'objectiu és com mesurarem si aquestes pràctiques han sigut satisfactòries per les 3 parts.